retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Si parlem de la tomaca com un cultiu d'estiu, el meló encara ho és més. En concret, la varietat de la que parlarem a este capítol pren un nom molt curiós. Meló sang de bou per la intensitat del roig al seu interior. Este cultiu necessita molta calor. Inclús no és suficient amb la temperatura ambiental dels estius mediterranis. És una planta noble que creix en llibertat i compta amb una dura corfa que no permeteix l'accés de plagues ni insectes propis del camp. I com no, les seues utilitats. El meló sang de bou reina a les taules estiuenques valencianes com el postre perfecte. Obrir, tallar i disfrutar del seu sabor. Per a què més? El meló sang de bou marca i ha marcat la infància de molts de nosaltres quan anàvem al camp amb el iaio i berenàvem una talladeta a la fresca o un sopar ben fresquet a les nits més caloroses de l'estiu.